El passat dimecres 24 d'octubre, la secció sindical del taxi de la CNT de Barcelona va convocar conjuntament amb altres organitzacions del taxi una concentració a la plaça Sant Jaume de Barcelona. Aquesta concentració volia manifestar el seu desacord cap als torns del servei del taxi que el 2 d'octubre es van aprovar per part de l'administració a l'àrea metropolitana de Barcelona. A continuació veiem un resum de la jornada. De diversas asociaciones del sector del taxi nos venimos reuniendo bajo un espíritu, el espíritu asambleario. Primeramente, porque no creemos ya en ningún líder ni en ninguna cúpula sindical. La mesura imposada per l'Institut Metropolità del Taxi comporta la creació de dos tipus de llicències, la A i la B, una amb més drets que l'altra. A més, amb aquesta mesura es perjudica clarament els treballadors autònoms del taxi, assignant-los unes franges horàries de treball discriminatori. En la estacada. Por ello hemos iniciado este camino, porque creemos en el método asambleario, ya que la asamblea es la herramienta más legítima que tenemos los trabajadores para decidir por nosotros mismos. Des de l'inici de la crisi, el col·lectiu de taxistes reclama, des de diferents plataformes, unes mesures immediates, no costoses per al taxista, provisionals i reversibles. És per això que la secció sindical del taxi de la CNT de Barcelona es mostraran en desacord d'aquesta mesura anomenada anticrisi. Nuestras decisiones. Somos los que tenemos que elegir nuestro camino y la forma de actuar, siendo en todo momento conscientes de a dónde queremos llegar. Para ello, cada uno de nosotros nos hemos de comprometer, como hemos hecho hoy en este acto. La secció sindical del taxi, juntament amb la resta d'organitzacions convocants, s'oposen frontalment a aquests torns antieconòmics imposats per l'Institut Metropolità del Taxi, perquè si s'aplica, suposaria la ruïna del 85% del sector format per taxistes autònomes, exigint a més massa sacrifici per als taxistes i sense aportar absolutament cap benefici o millora en la rendibilitat econòmica de la seva activitat. Reprime y cuarta cualquier intento de nuestro colectivo por mejorar nuestra situación laboral, tanto del trabajador autónomo como del trabajador asalariado, dando a una minoría de explotadores privilegios por encima de una mayoría, y todo ello con la complicidad de algún que otro sindicato que, amparándose bajo unas siglas, lo que realmente esconden son unos pingües beneficios lucrativos a costas de nosotros, los taxistas. Compañeros y compañeras, familiares y ciudadanos, basta ya. Unidad, organización y autogestión.